Molt bé, comencem l'acte d'aquesta tarda. Donar la benvinguda i els agraïments a tots els assistents. Gràcies també per la paciència, pel canvi de sala. Aquestes coses a vegades passen. Gràcies també a la premsa, que sabem que és una marejada anar amunt i avall, però crec que avui l'acte realment s'ho val. I donar també la benvinguda i les gràcies sobretot els agraïments a l'Institut d'Estudis Catalans per acollir-nos aquesta tarda, per acollir tot el que significa la presentació d'aquest llibre. Abans d'iniciar l'acte, llegiré un petit text que penso que posa en context del que es parlarà, el que significa aquesta última conversa, aquesta trobada a Queralbs. Al final de les seves vides, Kotazawa i Jordi Pujol se citen a Queralbs per protagonitzar l'última conversa. Japó, Catalunya, geoestratègia mundial, recursos energètics, religió, honor, llengua, identitat... Res sembla escapar a la dialèctica d'aquests dos homes rellevants. Del japonès, que culturalment més ha fet per Catalunya, i del polític més influent del país en els darrers 40 anys. Kotazawa va morir a Kobe, Japó, el 24 de setembre d'aquest passat 2022. Acabava de fer 69 anys. Jordi Pujol va patir un ictus el dia 12 de setembre, també del 2022, que el va tenir ingressat 5 dies a l'Hospital de Sant Pau de Barcelona. Té 92 anys. Tots dos sabien, quan es van retrobar a Queralbs el dia 16 de juliol, que aquesta seria la seva última conversa. Aquest és el moment íntim i final de dos amics en un vell llogarret del Pirineu català. Dos personatges irrepetibles que, vencent malalties i afeccions, van aconseguir retrobar-se. I donem pas també a un petit vídeo de presentació. Nosaltres a Catalunya no podem ser imperials, no podem ser imperials, som un país petit. Sí. Però hem d'alinear-nos amb la gent que té un concepte de democràcia, dels drets humans, del benestar social, de la llibertat, de la democràcia, que ho defensin amb seguretat. No? Sí. I al Japó, perdonin, jo ara estic dient una cosa que no he de dir. Perquè jo no estic aquí per donar lliçons al Japó. Això ja s'ho faran vostès. Ho han de fer vostès. Nosaltres, els catalans, som un país petit. Som un país que té més de 1.000 anys d'història, que ha conservat una llengua, una cultura, una voluntat de ser, una personalitat, que ha aconseguit crear un país que està desenvolupat, etcètera, etcètera, no? Però som un país petit i a més formem part d'un estat, és Espanya, que, amb el qual doncs, hem conviscut durant moltíssim temps i en molts aspectes hem tingut una convivència positiva, però que és més gran que nosaltres, no? I que, per tant, doncs, hem de veure que no ens absorbeixin, que no s'acabi, no? La catalanitat, no? Bé, però això és un problema nostre, català, no? Que els japonesos ens poden ajudar, sí. Per exemple, vostè ens ha ajudat. Que hagi arribat un bon dia un japonès i una japonesa, la seva dona, i hagin arribat aquí i s'hagi posat a parlar en català, que és una llengua que nosaltres parlem 7 o 8 milions de persones, i que sempre ha estat molt perseguida a nivell espanyol i tal, no? I que, bueno, tinc les nostres dificultats i els nostres defectes, les nostres falles. I arriba aquí un japonès, amb cara de japonès, i aleshores es posi a parlar català, nosaltres quedem parats. I molt agraïts, molt agraïts. Perquè, almenys en aquest punt concret, traspassem les nostres fronteres, no? I això ens fa sentir contents i orgullosos i pensant que és a dir, pecant, per fer un error
Nosaltres d'orgull dir, home, si els japonesos, si hi ha japonesos que parlen català, és que sou alguna cosa, no? No hem de deixar la gent fora, diguem-ne, abandonada en un país de misèria, en un país de terrorisme, etcètera, etcètera, no? Ara, si venen aquí, hem de procurar que amb el temps siguin alemanys. Això ho deia l'Angela Merkel. I això ho deia el Helmut Schmidt. No, el Helmut Schmidt, sí, el Helmut Schmidt. Eren gent, aquells polítics europeus de fa 30 anys, eren gent de molta categoria. No m'agradaria acabar l'entrevista sense tocar el tema de la llengua catalana. Home! I deixem dir al principi que a la Constitució japonesa no hi ha cap referència a la llengua oficial del país. O sigui, no diu enlloc la llengua oficial del Japó és japonès. Això no ho diu, perquè és una cosa tan natural que ningú pensa que... No cal dir-ho. No. I l'educació de la llengua és tan important, és molt important, que la immersió lingüística, que crec que vostè, pràcticament vostè va començar, no? Va iniciar. No, jo no vaig començar. Sí, va però començar els mestres. Donar i... la idea, donar la política... Bueno, no. El que passa és que... Però no, jo no vaig començar. Mm. Això va venir de molta gent que no eren polítics, la majoria, sinó mestres, gent intel·lectual, o simplement gent del carrer, no? Per nosaltres la llengua és essencial. Sí, jo crec que sí, clar. És essencial. Naturalment, també de vegades hem de reclamar coses en l'àmbit polític, en l'àmbit econòmic, etc. No? Però el tema de la llengua, i la llengua i la identitat. Què és l'important per un país? I per una cultura? Què és l'important? Doncs el ser. La identitat. I això va molt lligada doncs, a fets tradicionals, a fets històrics, a fets de memòria, etc. Però sobretot a la llengua, no? I és clar, nosaltres, entre que tenim una natalitat baixa, això el Japó també la té, sí. Tenim una natalitat baixa, que tenim tanta immigració, no? Que els organismes públics oficials de tot l'Estat doncs van a favor i clar, hem de lluitar molt per aconseguir que la llengua es mantingui a l'escola, etc. Per tant, estem amenaçats de quedar minoritzats, molt minoritzats, dintre de Catalunya. No? De moment encara això ho podem aguantar i aguantem, però necessitem reforçar la política en aquest sentit, no? Bé, per continuar, hem d'agrair també a tots els ponents que avui ens acompanyen, la doctora Maria Teresa Cabré, el president Jordi Pujol, Yoshiko Tazawa i John López de Vinyaspre, l'editor de Lapislàtzuli. Començarem amb la doctora, amb la primera pregunta. Doctora Cabré, a l'autobiografia Petjades d'un japonès, Kotazawa parla de vostè com la seva benefactora perquè va dirigir personalment la seva tesi doctoral sobre lexicografia. I el president Pujol, l'altre protagonista d'aquesta història, també el coneix. Ens podria parlar de com ha estat la seva relació amb tots dos durant aquests anys? Bé, jo diria que jo sóc pràcticament un accident en la vida de Kotazawa i en la relació entre el president Pujol i el Kotazawa sí que no, només hi
i he participat en una molt, molt, molt petita part. Jo vaig dirigir la tesi doctoral de Kotasawa. Efectivament, Kotasawa és un professional de la lexicografia que ensenyava llengua al Japó i aleshores, quan va decidir, després d'aprendre, fins i tot d'aprendre català, per segona vegada van venir aquí a Barcelona, tenia ja una beca per estar aquí i ell volia fer una tesi doctoral sobre el català. I aleshores va partir d'una gran insatisfacció. Era un home pràctic, el Ko. I aleshores partia d'una gran insatisfacció. Hi havia un diccionari al carrer, el japonès, català, català, japonès, d'enciclopèdia catalana, i ell considerava que no era un diccionari adequat ni per fer entendre la realitat lèxica a través de les paraules, vaja, la realitat japonesa a través de les paraules a un català, ni a l'inrevés. I aleshores el que va fer va ser estudiar quines eren les deficiències, els punts fluixos d'aquest diccionari, i va proposar en la seva tesi què hauria de proposar, què hauria de fer, quina mena de diccionari havia de fer per superar aquestes deficiències. Una part d'aquest projecte ja el va realitzar i el va publicar al Japó. Fer entendre el japonès, la llengua, diem-ne, de cara als japonesos. I ara està en curs, pràcticament acabada, l'altra versió, fer entendre la realitat japonesa a través de les paraules als parlants del català, als ciutadans catalans, que es publicarà pròximament i suposo que la seva esposa Yoshiko ja ens en parlarà. Quan dic que jo vaig fer un accident va ser simplement perquè jo m'havia especialitzat en lèxic i donaves classes de lexicografia i un company o un col·lega meu de la Universitat de Barcelona, jo feia pràcticament, només feia un any que m'havia traslladat de la Universitat de Barcelona a la Universitat Pompeu Fabra, on vaig fundar l'Institut de Lingüística Aplicada i una de les nostres línies de treball era la lexicografia i per tant el va adreçar a mi. A mi m'ha fet molta gràcia llegir en petjades d'un japonès que el codi de mi que li feia por. És a dir, que al començament, jo sóc una persona rotunda, taxativa, i aleshores, esclar, ell tenia un caràcter tan tranquil i tan asserenat i tal, i la fama que es veu que em precedia era que jo era una persona molt estricta amb els estudiants, algun estudiant és per aquí i per tant no podrà dir. Després jo penso que sóc una persona bastant normal i afable, però vaja, d'entrada, doncs, devia fer una mica de respecte, i ell ho diu en les seves memòries. Immediatament vam coincidir, ens vam entendre molt bé, el Ko és una persona afectuosa, agraïda, generosa, molt treballadora, sabia, era un adult molt madur i per tant sabia què és exactament el que havia de fer. Per tant, dirigir la tesi a Kotasawa va ser fantàstic, va ser una feina molt fàcil. El president Pujol, jo el vaig conèixer... Jo diria que el vaig conèixer en ocasió de la personalment, en ocasió de la presentació de la primera edició del diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans a l'Església de Sant Agustí, on el van presentar, si se'n recorda. I per tant, en aquell moment, el Ko, això era l'any 95, per tant, el Ko ja era per Barcelona, lògicament. I després ens vam tornar a trobar. I això és el que vull rememorar sobretot. Ens vam trobar aquí a l'Institut amb motiu, el mes de juliol, aquest mes de juliol passat, amb motiu d'una conferència del Kotasawa a l'Institut. Perquè quan el Ko va escriure'ns dient que tenia la malaltia que tenia i va dir que li agradaria fer un últim viatge a Catalunya però no sabia si se'n sortiria, jo li vaig dir, si pots fer un viatge a Catalunya, vindràs a l'Institut a fer una conferència. I efectivament, els metges li van donar permís, va venir aquí i va fer la seva primera conferència a l'Institut d'Estudis Catalans, per la qual cosa, com que era un home tan reconegut, de veritat, i tan agraït, ens ho ha remerciat moltíssimes, moltíssimes vegades després en correus electrònics. Aquí hi havia el president Pujol. El president Pujol que va fer una intervenció al final perquè tenen una relació d'afecte molt profunda arran de la seva coneixença a Caralps i tal. Però hi ha un altre aspecte, i amb això acabo ja, que també uneix el president Pujol i el Kotasawa amb la seva tesi. I és que el dia de la presentació de la seva tesi, el president Pujol era president de la Generalitat en actiu aleshores, es va presentar la Irene Rigau, que aleshores era la secretària del Consell Interuniversitari de Catalunya, no sé si és per aquí la Irene Rigau,
però no, doncs es va presentar i jo em vaig quedar molt parada i vaig dir, què fas tu en aquesta tesi de lexicografia? I em va dir, jo vinc a prendre nota perquè el president Pujol m'envia perquè després li expliqui com ha anat la sessió de presentació de la tesi del POC. Per tant, aquí tenim un altre lligam i una altra mostra d'evidència de l'efecte que el president Pujol tenia pel Kotazawa. Jo crec que aquesta és la meva aportació fonamental de relació amb el Kó, el qual admiro profundament, he admirat profundament. Estic molt agraïda, sobretot, per la seva acollença, per la seva afabilitat i, a més, a la Yoshiko, que avui la tenim present, perquè tots dos, com a parella, formaven una parella entranyable que em sembla que continuaran amb aquesta unió amb tots nosaltres. Doctora Cabré, jo sé que faria un petit incís, molt breu, però sí que m'agradaria preguntar-li, parlàvem d'aquestes petjades d'un japonès, de tota aquesta trajectòria. Ara vostè ja ha llegit aquesta última trobada. Una pinzellada del que, la sensació del que ha sentit, del que ha significat per vostè. A veure, el llibre l'he trobat molt oportú, és gairebé, és que és una cita literària. Em va recordar d'entrada l'última trobada del Sándor Márai. La primera cosa que em va, quan vaig llegir el títol de l'última conversa, em va remetre cap a Sándor Márai i aleshores el vaig llegir amb molt de plaer i trobo que és una peça deliciosa en què, d'una banda, Kotazawa mostra la seva, el que he dit abans, la seva generositat, la seva obertura, el seu compromís en Catalunya i amb el seu respecte per tot el que representa nosaltres com a país, i el president Pujol, que mostra una lucidesa en l'anàlisi política que hi fa, que em sembla que ho comentava aquest migdia amb el conseller Giró, perquè realment dius les paraules que vostè, quan ja es deixa anar, quan ja surt de les preguntes que li fan, que li fa el Kó, i vostè ja es deixa anar i ja fa un discurs molt més llarg, aleshores són paraules o són continguts que es podrien aplicar perfectament en el dia d'avui. I jo penso que les paraules també que el president Pujol el dia de la Creu de Sant Jordi li va dir al Kotazawa, que li va donar les gràcies, li va donar les gràcies per fer de pont entre Catalunya i Japó, és d'alguna manera això, tanca com aquest cicle d'agraïment de l'un a l'altre, no només pel seu efecte, sinó també per part de tots dos, per la voluntat de servei que han tingut en aquest país i en la nostra trajectòria. Pas a la Yoshiko. Yoshiko, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos també avui, aquest llarg viatge fins aquí, però sé que sempre t'agrada tornar a les nostres terres. És curiosa i una miqueta increïble, no?, també aquesta història de la família Tazawa amb Catalunya. Com es va anar forjant aquest amor d'uns japonesos cap a la nostra terra? Com arribeu a fer amistat, a més, ni més ni menys que amb el president? Sí, el que ens va fer estimar molt la Catalunya és l'amistat amb els amics catalans. Van venir a Barcelona fa gairebé 30 anys. Van conèixer la gent que vivia a Catalunya, a la universitat on en Kó treballava i estudiava, a l'escola i al parvulari, on els fills, en Yu i en Kei, estudiava i jugava, i que l'Alps, on passaven vacances. L'amistat que van fer aleshores segueix fins ara. La nostra història en la Catalunya ha sigut possible gràcies a tots vosaltres que esteu presents aquí. Vam parlar primer cop amb el senyor president a Calalps. Un dia vam rebre un missatge del president on ens convidava a fer cafè a casa seva. I van anar en Kó i jo correctament vestits, tot i que era estiu i tothom anava amb pantalons curts. Va ser un esdeveniment extraordinari per nosaltres.
Així va començar el costum de veure'ns a l'estiu. El contingut del llibre és la conversa mantinguda entre el president i en Co a Kralps, on un cop a l'any ens veiem. Tinc una mica de vergonya dir que hi hagi un punt comú entre en Co i el president, que és un dels personatges més importants de Catalunya. Però sí que hi ha una cosa en comú entre ells. És l'amor envers el treballar molt i bé. En la conversa de Kralps, el president parlava sovint de l'honor de Sant Pancràs. Deia que la base del seu honor era un món basat en el treball i en la moral de l'esforç. El president va dir que devots al sant li demanava salut i feina. No li demanaven sol i diners, li demanaven salut i feina. A Co també li agradava molt treballar. Es considerava a ell mateix com a un artesà o un treballador, no com a un acadèmic. A Japó hi ha una cançó infantil titulada El ferrer del poble, Murano Kajiya. A Ko li agradava tant que la va fer com el seu tema musical. Aquí tenia una part de la lletra traduïda per mi. El ferrer del poble, el so del martell continua sense parar. Les prunes esquixen, aigua bullent corre sobre el ferro. La manxa bufa sense descans. El ferrer del poble treballa diligentment. El mestre és famós com a un artesà seriós. És matiner i se'n va al llit aviat. Per tant, gaudeix de salut. És orgullós de ser molt bon ferrer amb molts anys d'experiència. Fa arades i aixades amb molt d'afecte. En Co tenia enganxat aquesta lletra al seu escriptori i treballava com un ferrer que forja, escrivint o traduint amb l'ordinador. Feia 4 o 5 sessions al dia. Ell feia servir la paraula sessió per comptar les hores del seu treball. Una sessió consistia en una hora més o menys. Al matí feia 2 sessions, a la tarda 3, cada dia més o menys. Quan treballa bé, es quedava molt content. Tornant al Sant Pancràs, en Co va dir: és sorprenent perquè aquest sant, tot i que ser d'origen romà, sembla molt català. Aquest orgull per la feina ben honesta i ben feta. Crec que la idea de Sant Pancràs va lligar molt bé amb la manera de ser dels catalans. Jo veig que amor a la feina honesta i ben feta es comparteix entre en Co i el president. Crec que aquesta afinitat ha estat una mena de motor que va mantenir i aprofundir l'amistat entre el president i en Co. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Yoshiko. Sé que avui en aquest homenatge és les sensacions i els sentiments, sobretot ja no només de la Yoshiko, sinó de molts dels que estem aquí, doncs suposo que aniran sorgint i també és emotiu i agraït. Passem ara a la intervenció del president.
President, d'on li ve l'interès pel Japó, aquesta curiositat per saber-ne més? Bé, toca a mi. Toca a mi. D'on li ve aquesta curiositat? Tinc un problema seriós i que no em sorprèn. Alguna cosa no em funciona i és que escolto molt malament avui. Per tant, una part de les coses que em diuen doncs no les acabo de copsar. Oi? Em sap molt de greu, perquè clar, un pare s'ha de preparar. Quan s'ha de preparar per anar a un acte, s'ha de preparar, no? I clar, jo a casa estava escoltant, tot escoltava bé, pim-pam, pim-pam, però en canvi aquí, doncs, avui em sento amb una certa dificultat. Per tant, si veu que faig alguna conversa que és alguna resposta, que no sembla dient, i escolta, és que no ho ha sentit bé. Però, en fi, de tota manera farem tot el que puguem. Miri, per començar els he de dir que la relació entre en Co... Perdó, se'm sent bé? O sigui, que jo no senti bé com aquell. Però si no sent bé ningú de vostès, malament, eh? Bueno, aleshores... realment, aquest acte, a través del temps que s'ha anat conreant, s'ha anat, diguem-ne, preparant a través d'aquests 2 o 3 anys que no hem viscut gaire directament, però que ell ha estat malalt, s'ha anat, diguem-ne, congriant, doncs, una atenció, una manera de ser, una manera de fer, diguem-ne, tendres. Aquesta és la paraula, tendres, no? Home, a mi m'interessa molt que... M'interessava molt que en Cota Sava doncs, me'n parlés d'aquell polític japonès, naturalment, que es deia Abe, que va matar fa poc. M'interessava perquè era un personatge que en aquell moment semblava que bueno, tenia un paper que podia ser positiu en el Japó. No? Bueno, interessava això. Però bé, i m'interessava moltes més coses. I per tant, doncs ara jo quedo una mica mancat en la meva relació amb vostès per aquesta falla, que no sé si és culpa de la tele, no, de la tele no, si és culpa del d'això, com se diu? El micròfon. Del micro, o si és culpa meva, no ho sé, però és igual. El cas és que jo... fa dies vaig presentar un altre llibre aquí que es diu Des del turó a l'altra banda del riu. Que és un riu que vaig escriure l'any 1961, 61-62, que és quan l'època que jo era a la presó. No? Bé, aleshores vaig fer allà també, tenint present que jo ja soc fora de la presó, que evidentment no estic reintegrat a el que em podria dir una acció política molt de primera fila, molt important, sinó que visc en una situació una mica reservada, això és cert, però de tota manera, vaig poder fer encara un discurs netament polític. En canvi, avui la cosa és una mica diferent, no? Avui l'argument, el que tenim plantejat, té un caràcter més humà. Estem parlant d'un home malalt, estem parlant d'un amic malalt, estem parlant d'una família malalta, estem parlant de gent que pateix, que ho ha passat malament, alguns de nosaltres també poc o molt patim. Per tant, venim una mica tocats per aquest aspecte més personal, més també amb alguns aspectes més tendre, més afectuós. No? Bé, aleshores, o no està tan centrat tant en la política, sinó en la relació personal. De tota manera, jo necessàriament us hauré de parlar bé d'una mica de la política. No? Després, per tota manera, d'insistir molt, de tota manera, aquesta reunió i els contactes que vam tenir el Cotasava
I jo, doncs, tot aquest temps, i també amb la quitosina, doncs, eren... No riguin. Tenien sempre un to, doncs, molt personal, i no, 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 polític sí, però sobretot molt personal. I o sigui, molt humà, no? Aleshores, amb tot això, va arribar un moment que ella em va informar de que estava malalt. I que estava malalt d'una manera seriosa, d'una manera greu, no? Molt greu. I per tant, la qüestió ja en aquest últim contacte veu amb en Cota Saba, no estaves tan centrat en la política, sinó en la relació personal. Tot i que a mi l'empresa pel Japó sempre m'ha interessat, això és un altre aspecte. O sigui que sí que m'interessava, i saber què passava, i aquest, i l'altre. I quan em parlen de l'AVE, que és aquest polític que van assassinar fa dos mesos, dos anys. L'any passat. Doncs, bueno, tot això jo ho entenia, el que significava això ho entenia, no? Però, en fi, de tota manera, això ha fet que aquest últim contacte amb en Cota Saba estigui molt més centrat en els temes personals, en la persona, en l'efecte, etc, que no pas en la política. Jo li vaig dir, escolta, el Cota Saba està malalt. Escolta, i Cota Saba, li pregunto, parlo amb la meva dona, parlo amb vostè, etc. Vull dir, quina gravetat té això, què passarà, quant de temps pot durar, què ha de passar. I, per tant, això va centrar molt el nostre diàleg durant aquests temps, no? I el que m'agradaria és també, a mesura que avançava amb la malaltia, dir, escolta una cosa, a mi m'agradaria acomiadar-me d'en Cu. Parlar de nosaltres, parlar de Catalunya, parlar del món, però també parlar de nosaltres, no? I, naturalment, la Yoshio, com això, hi va ajudar molt. És a dir, va ser una trobada no tant parlar de política, ara en parlarem una mica de tota manera, sinó, sí, perquè és inevitable, però de tota manera estava tractat, és una trobada d'efecte, i la vam poder tenir, no? La vam poder tenir. Ara, aleshores, dit això, l'hem tinguda fins fa 4 dies, ara, dit això, jo sí que em sembla convenient que jo faci un comentari més, no de caràcter polític, sinó del que és els problemes de fons de la gent del Japó, evidentment dels nostres, però sobretot dels del Japó, no? Clar, el Japó era un país que després de la guerra va quedar destruït en els seus valors, en la seva estructura social. Durant tota la Segona Guerra Mundial va ser en aquest sentit destructiva, no? I en canvi ara es reneix, i s'ha renascut durant tots aquests anys. I ha recuperat molt. Ha recuperat tant, durant una pila d'anys, després de la guerra, que va tornar a ser una potència de primeríssim ordre en el món. De primeríssim ordre. I tant és així que aleshores, des d'aquí, de vegades ens vam emmirallar amb el Japó. I escolta tu, aquests els japonesos ho fan molt bé, això, eh? Això dels cotxes els fan molt bé, eh? Els cotxes els fan molt bé. Escolta, allò també va bé. Escolta, aquesta gent porta molta empenta. Com s'ho fan, això? Nosaltres ens hem de fixar, nosaltres ens hem de fixar amb els nord-americans, ens hem de fixar amb els japonesos, ens havíem de fixar amb Alemanya, etc. Els països que portaven empenta, no? Ens havíem de funcionar amb això. I realment, jo personalment, a més, com a president de la Generalitat, era una mica un obsès de veure què feien els països que anaven més endavant, no? Vull dir,
per exemple, Suècia. Per què jo anava a Suècia? Home, anava a Suècia perquè el país que anava molt bé i que, a més, realment el seu progrés social era molt important. Perquè a vegades hi ha països que van econòmicament bé, però una mica coixos des del punt de vista social. No era el cas, no era el cas de Suècia. Per tot això, això m'interessava. Ha parlat fins ara de dues coses molt interessants, que és aquest renaixement del Japó i el motiu, no?, pel qual vostè creia que ens hi havíem d'emmirallar, que Catalunya s'havia d'emmirallar amb Japó. Ah, no, no, no. Però nosaltres també tenim coses bones, coses importants, que també van sortir a la conversa amb en Co, que a més és el que realment ha unit en Co a la família Tazawa amb la nostra terra, com és la llengua. Parlem de llengua? Realment nosaltres havíem de veure què es feia bé en el món. Què es feia en el món, no? Vull dir, això que deia, vull dir, el Japó que havia quedat destruït, doncs, i a més desprestigiat, doncs es refeia, no? Bé, aleshores, doncs, Anglaterra, que també va passar un moment després de tota la guerra d'un cert estancament, doncs es va refer ràpidament. Europa no, Alemanya no cal dir. Alemanya, que va quedar molt destruïda, es va refer. Nosaltres ens havíem de fixar amb aquests que fèiem aquestes coses d'aquesta manera. O bé amb exemples més humils, però més, i per tant més al nostre abast, més humils però més al nostre abast, però que de fet, des de la seva humilitat, creaven una manera de fer, una manera de ser, que era molt productiva i molt, diguem-ne, temptadora de seguir aquesta manera de fer, aquesta manera d'actuar. Nosaltres, per tant, jo em dedicava a visitar els països, no? Què passa aquí, què passa allà? I un dels països que vaig visitar va ser el Japó. El Japó. Jo, ja em porto explicant, jo durant la guerra no anava a favor del Japó. Això ja ho entenen. Nosaltres, durant la guerra, nosaltres anàvem a favor dels aliats i d'Anglaterra i d'Europa. I d'Europa, deixant de banda Rússia també, que, però a mi no, Rússia, de nostra. I per tant no hi anàvem a favor. Però de tota manera també ens vam adonar que tenia una qualitat especial. És a dir, aquestes poques pel·lícules que es van fer sobre tema japonès, que ara com que jo tinc poca memòria, doncs resulta que no em sabré de quines eren, però s'ha fet aquella sobre Okinawa, per exemple, o més altres pel·lícules, en les quals les virtuts japoneses, perquè naturalment el Japó és evident que ha tingut efectes, i que ha tingut actituds fins i tot, i no només el Japó, criminals, d'acord? Però ha fet moltes coses ben fetes. Fixem-nos també en les fetes ben fetes. No? I aleshores això va fer que jo m'interessés especialment pel Japó. Pel Japó, evidentment, i en general per molts altres països, indoblement Alemanya, com els deia abans. No? Però, esclar, el tema lingüístic en el Japó, doncs hi juguem el tipus del Japó. El tipus del portuguès amb el català. Ens el juguem a Catalunya. I ens el juguem bé, doncs, amb tots els contactes que hi pugui haver, una certa projecció, sí, tot això sí. Però, vull dir, Catalunya la salvarem a través nostre, amb dificultat. I en aquests moments, amb una pressió especialment forta, dura. Ara sí que ja m'he sortit del tema. Ara ja m'he sortit del tema, no? No és que hagi marxat del tema, és que no podem explicar tot el llibre, se l'han de llegir. Avui només farem un petit tastet i crec que sí que és molt important el punt en què vostè parla amb en Co Tazawa, precisament, de llengua i d'identitat. No? Catalunya, precisament, no és que hagi articulat un nacionalisme ètnic, sinó que es basa en la llengua. Sí, senyora, vostè té raó. Vull dir, de tota manera, val la pena de fer notar, doncs, el que han estat els esforços de determinats llocs de països que han passat malament, que han perdut guerres, desastres, o bé que malament es van desorientar, no?
Però, en fi, vostè té raó. Ara hem de parlar de la llengua. Doncs vinga, parlem de la llengua, no? Bé, escolti, avui ja veuen que no tinc un bon dia, jo. Bueno, bé. A veure, la llengua. Parlem de la llengua. Escoltin, la llengua per Catalunya és un fet absolutament decisiu i que en aquests moments torna a estar en perill. I en perill jo diria que podríem dir que greu. I no sé si tothom n'és absolutament convençut, no? Nosaltres, i això ho havíem comentat amb en Cotesava, no hem estat mai un catalanisme, el nacionalisme català, no ha estat pròpiament ètnic, sinó que ha estat bàsicament lingüístic i de cultura. Però el tema, doncs, ètnic, de gent diferent, molt diferent d'uns o d'altres, no. L'únic que fèiem, si venia un home de molt lluny, o sempre que ha vingut un home de molt lluny, que sigui de qualsevol indret d'Àfrica, qualsevol indret d'Àsia, qualsevol indret... És a dir, hem de mirar de mirar d'atractir-lo, a mirar d'ensenyar-lo, a mirar d'incorporar-lo, senzillament, no? Aquesta és la nostra feina, aquesta és la nostra feina, no? I si no haguéssim tingut aquesta capacitat de mirar, d'atraure gent, doncs aleshores nosaltres ja no hauríem resistit doncs les grans migracions que vam tenir des de l'any 1950, per exemple, no? Ja no les hauríem resistit. I les d'ara molt menys. Jo recordo que una vegada, i ara canviarem de tema, per tant, una vegada que jo vaig tenir una entrevista per parlar amb uns polítics del Partit Popular a Madrid, i aleshores li vaig dir, escolti, això no va bé. Nosaltres vam donar suport als socialistes perquè l'interès del país ho deia, i nosaltres en alguns aspectes els hem donat a vostès, perquè en un moment determinat doncs això també ho havíem de fer, no? D'acord. Ara, això, per exemple, tant amb els socialistes com amb vostès, doncs això ha d'anar a canvi de que el tracte que rebi Catalunya des d'un punt de vista lingüístic doncs sigui coherent, que hi ha d'haver doncs, l'ensenyament, totes les disposicions i la legislació que s'havia fet, tot això s'ha de mantenir. Vostès ara, m'oblido, per tant, d'en Cotesabre. Vostès ara van a la persecució i a la supressió del català. I això nosaltres no ho podem fer, o sigui que no ho podem fer. Ells s'ho van agafar molt, molt despectivament. I amb una actitud de repte. Escolti, senyor president, perquè aleshores jo encara era president i aquests em deien president també, per encara que fossin com fossin. Escolta, nosaltres hem de recuperar la posició que hi havia fa dos o tres anys endarrere, en la qual abans de la llei Wert, i una sèrie de decisions que es van prendre en la política espanyola, però amb aplicació per la política catalana i a Catalunya, doncs això no pot anar. Ells s'ho van agafar amb molt poca seriositat. No? Em van dir, escolti, senyor president, vostès facin la idea de que això del català no té solució. Això no en té, perquè a més, doncs, amb la política que nosaltres mirarem de fer, per exemple,
Era l'època que hi havia començat a fer uns canvis de política lingüística, doncs tirant endarrere amb les coses que s'havien guanyat amb la política lingüística a través de a través del Tribunal Constitucional uns anys abans, per donar més marge al català, a la llengua i tot plegat, doncs això no ho farem més. Això s'ha acabat, eh? Per tant, això doncs anirà endarrere, no? Entre això i con la política, con la immigració que les va caer encima, exactament l'expressió, que és una expressió molt ben construïda, no? Però en castellà molt ben construïda. La immigració que les va caer encima, ustedes, dentro de 30, 40 anys, s'acabó. I aquesta era la situació que hi havia en aquell moment i que això explica que nosaltres també aleshores que ja havíem tingut, estàvem disposats sempre a negociar amb els socialistes, no? Però també estàvem disposats a negociar segons com amb el PP, sempre que tinguessin una correspondència que algunes vegades els socialistes havien tingut amb una correspondència positiva des d'aquest punt de vista. No? L'ensenyament, etc etc. Bé, doncs això era absolutament primordial, no? No cal que hi insisteixi gaire amb això. El senyor Coll de l'Entorn, que va ser el primer principal que es va ficar més sempre en aquest tema de la Creu de Sant Jordi, concretament, no? La va crear ell, per dir-ho així, oi? Doncs, esclar, doncs, ho veia claríssim que havíem de donar creus de Sant Jordi aquí i allà i més allà, però a més a persones llunyanes, però que havien tingut una actitud de servei, una actitud de compromís amb la llengua, no? I per tant, doncs, concretament, el Cota Sala i em van donar. Molt bé. Escolti'm una cosa, parlava d'aquesta talla humana, d'aquesta qualitat humana, precisament a l'inici de l'entrevista, de tot aquest acte, i casa perfectament amb la integració del matrimoni Tasagua quan vostè ara parlava de la llengua. La integració, sí. Què li ha semblat, no? La integració del matrimoni Tasagua? Jo crec que és un exemple clar d'aquesta llengua nostra, no? De l'èxit. És un exemple tan clar, tan brillant, tan positiu, etc. Entengui bé, eh? Que no la podrem agafar com a norma. No la podem agafar com a norma. És a dir, cal trobar dues persones de gran qualitat personal, de gran qualitat humana, que com que són filòlegs van interessar per llengües i a més es va interessar concretament del català i que aleshores van entendre que hi havia una feina a fer i que volien fer diccionaris i que volien fer enciclopèdies i per tant són gent que es va sentir absolutament copsada per això, no? Però naturalment a través d'aquest tipus de gent no salvarem el país només. És a dir, aquesta gent és bàsica, essencial. Sense això no fem res, no fem res. Però el que necessitem és una gran, gran mobilització de tipus popular i de tipus general. No, no sé si m'explico o no m'explico. Ho explica molt bé, sí. Ells també diuen que sí. Per tant, ells també diuen que sí. Tothom diu que sí, s'explica perfectament. Qui ho diuen? Aquests? Aquests i jo. I vostè? I jo també. Ja ho tenim. I vostè també, escolti, jo som tots, eh? Sí. Senyor president, aleshores, una pregunta obligada és si recorda com va ser aquesta primera trobada amb el matrimoni Tasagua. Escolti, no me'n recordo perquè devia ser un dia que jo em passejava amb la meva dona per Caralps i amb aquestes compareix allà a la carretera o al camí i tal, compareix dos japonesos. És clar, això han situat a Caralps, que és el país del Manelic. Manelic. Doncs, aleshores, que apareixin dos japonesos. Carai, què passa, això? És clar, la sorpresa primera es va
va derivar amb una dia, carai, tu, això va en sèrio, això va en sèrio, no sé, no sé. Eh que sí? Sí. Estic content de veure que vostè reia. Sí. Reia, molt bé, molt bé. Doncs això vol dir gràcies. I el que sí que m'agradaria cloure, senyor president... Com diu? M'agradaria cloure la seva intervenció perquè són molts els aspectes que trobarem al llibre. Avui hem fet un petit tastet, tenint en compte tot plegat, i m'agradaria acabar amb un paràgraf que parla precisament de l'honor abans de continuar la següent intervenció amb en John López de Vinyaspre. D'altra banda, el que fareix l'honor a Europa no és el mateix que el que ho fa al Japó. Ni té ni tenia les mateixes conseqüències, tot i que en el sentiment de deshonor hi juga sovint, d'una manera bastant general, el sentiment de vergonya i de falta personal. Aquest dir, jo he fallat. Jo mateix, en la meva manera de pensar, m'he aplicat aquest jo m'he fallat. No em refereixo per a res a una suposada falla relacionada amb tantes i tantes coses publicades contra mi i la meva família, sinó al fet que jo, en part, he fallat al jove que jo era. Aquest jo m'he fallat seria la meva forma d'honor. Gràcies, senyor president. Bueno, jo diria que això és canviar molt el tema, però no passa res, no passa res, no passa res. Perquè sí? Jo, ara canviarem una mica de tota manera el tema, eh? Ja no és un problema de la llengua ni de res, de moltes coses, no? Però... Si vol, no miri, cal que parli. No. Miri, perquè entenguin el que vull dir, jo en un moment determinat de la meva vida vaig decidir escriure un centenar de pàgines que vostès no coneixen, que no les han vistes, però hi són, sobre l'honor. Vostè ho sap. Perquè vostè sí que ho coneix. Perquè vostè sí que té aquestes pàgines. Sobre l'honor. I allò doncs, va ser un estudi en el qual són 130 pàgines, i en el qual doncs, vaig estudiant cas per cas els diversos tipus d'honor que hi ha. És a dir, per exemple, hi va haver una època que l'honor japonès podia comportar fer-se el harakiri. Això, bé, per ell ho era, oi? Jo explicava, bueno, és igual, però us daria amb anècdotes. Fes el harakiri. Ara això ja no es fa, al Japó ja no es fa. Però de tota manera, segueixen havent de formes d'humor, cadascú té la seva, no? Vull dir, per exemple, l'honor d'un oficial anglès, com allò del riu Kwai, com es diu aquella cançó? No, cançó. El pont del riu Kwai. L'han vist, el pont del riu Kwai? L'han vist? La recorden? Allà ja es juga amb l'honor d'una manera contradictòria. Perquè aquell oficial anglès, que és molt anglès, molt complideu, molt etcètera, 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 aquesta manera de fer tan, diguem-ne, tan anquilosada el porta al desastre. El porta a que la missió que s'havien encarregat, doncs... bueno, allà, aquest és un exemple. Quins més exemples més hi ha d'honor? N'hi ha molts, n'hi ha moltes coses. És això el que em demanava vostè?
No, no em demanava això. No, però està molt bé l'apunt, està perfecte. Què diu? Que està perfecte. Que està perfecte perquè sí. Vol dir que he fugit d'estudi. No, ha donat exemples diferents. Vol dir que... No, no he fugit d'estudi, no. No, perquè no, no està llibre. Escolti, jo li enviaré uns quants d'exemplars d'aquests. No un centenar perquè es va ser llarg i s'ha de... Però li miraré, tu recorda'm de què n'he enviat 3 o 4 d'aquests exemplars, no? Sobre l'honor. L'honor. Com es guanya i com es perd. I com es perd. I com es guanya i com t'ajuden a perdre-la o procuren que la perdis. Tot això és una cosa molt, molt, molt habitual. Per anar ja tancant l'acte, sí que ens agradaria doncs, parlar, fer aquesta última intervenció amb en John López de Viñaspre, que és l'editor. John, com a editor, podríem dir que has estat l'únic testimoni d'aquesta trobada a Caralps. Com va anar? Què ens en pots explicar i fer aquest petit tastet ja per anar tancant i també perquè ens entri les ganes, no?, de llegir-lo i descobrir el que hi trobarem. Bé, bona nit. Aviam, podríem dir que és un llibre sorprenent per inesperat, no? I per tant és un llibre miracle, perquè és fruit d'una decisió de Cotes Agua de venir a Catalunya quan els metges li havien donat poc temps de vida i aleshores quan ell arriba aquí doncs, aprofitem per presentar la seva autobiografia Petjades d'un japonès que va tenir la sort de veure publicat i narra doncs, les vicissituds i aventures de la família Tasagua per terres catalanes durant més de 30 anys. No? És un llibre molt entranyable, molt divertit, farcit d'anècdotes, explica tota la tasca ingent que va fer en Cotes Agua, tots els esdeveniments que es van anar produint durant tot aquest temps, tant a Catalunya com al Japó, parla de tota la gent a Catalunya que el va ajudar, com la doctora Cabré, com el president Pujol, com Jesús Moncada, com Joaquim Carbó, com Joaquim Pijuan, que està per aquí, Antoni Tàpia, Raimon, etc. Molta gent, no? Bé, un cop aquí també doncs, l'Institut Ramon Llull li va retre un homenatge per tota la seva tasca en favor de la cultura catalana durant tants anys i aquí, com ha dit la doctora Cabré, doncs, va presentar el diccionari. En aquells dies de juliol els Tasagua doncs, pujaven a Caralps i un dia des d'allà em truca el Co i em diu, escolta, John, que m'ha trucat el president Pujol, que vindrà un dia a Caralps a passar el dia aquí amb mi, junts, i has de venir, és un dissabte, un 16 de juliol, i li he proposat de fer una conversa, com aquestes converses que teníem antigament als estius a Caralps, gravar-la i d'aquesta gravació doncs, fer un llibre. I d'aquesta manera tan màgica i alhora fàcil, no? Sobretot fàcil, doncs, es va produir la trobada, es va produir la conversa i va sorgir el llibre. Però per parlar d'aquest llibre hauríem d'anar uns anys enrere, perquè l'any 2011, quan coneixem a Cotes Agua, ell em proposa d'editar-li un dietari. Esdevé la tragèdia de Fukushima, com sabeu, un terratrèmol provoca un tsunami, aquest tsunami provoca una fuita radioactiva a la central nuclear de Fukushima i aleshores em proposa de publicar un dietari escrit des del Japó en català, és a dir, pels catalans, perquè sapiguéssim què estava passant aquells dies posteriors a la tragèdia. Aquells dies d'incerteses, de por, de neguit. També parla de les mentides o mitges veritats dels polítics en quant a tot el tema de la fuita de la central nuclear.
i sobretot deixa palès doncs, la seva preocupació en el desenvolupament nuclear al Japó, en un territori altament sísmic. No? Vam fer aquest llibre, ara hem fet una segona edició, fa un parell de mesos, i li hem incorporat un pròleg d'un ecologista de pedra picada, com és en Santiago Vilanova, que també el tenim aquí. Bé, després doncs, ens vam fer amics. Ell va venir amb un regal sota el braç perquè ens va proposar de crear una sèrie de literatura japonesa, és a dir, traduir els autors més importants del segle XX de la literatura japonesa directament al català, ordenant-los cronològicament i contes, novel·les curtes d'aquests autors més importants. D'aquesta manera, i recordo que deia, es parla molt que li volen donar el Nobel de Literatura a Murakami, penso que no se'l mereix, en canvi els que jo traduiré ara sí que se'l mereixien. No? D'aquesta manera vam traduir el gran Tanisaki, vam traduir la primera autora contemporània japonesa, la Ichijo Higuchi, vam traduir l'Enfant Terrible de la literatura japonesa Rinosuke Akutagawa, Ogai Mori, Soseki Natsume, Osamu Dazai, etc. No? És amb aquesta sèrie de literatura japonesa, fèiem un o dos llibres l'any i aprofitàvem, quan venia la família Tasawa als estius a Catalunya, de finals d'agost presentar aquests llibres a Caralps. D'aquesta manera també vaig conèixer el president Pujol, perquè en aquestes presentacions a Caralps, els primers en aparèixer a les presentacions eren el president Pujol i la seva dona Marta. Arribaven, seien, i llavors me veia, me cridava, em deia, escolti, vostè és l'editor, vingui aquí, vingui cap aquí. Jo seia al seu costat i aleshores ell doncs, em preguntava com anava l'editorial i després doncs, me parlava de l'època històrica d'aquests autors japonesos que presentàvem. Clar, jo vaig quedar molt impressionat dels coneixements del Japó i de molts altres temes, de moltes altres coses del president Pujol. Bé, després, com dic, vam fer la seva autobiografia i per fi arribem a l'última conversa, doncs, que és el llibre pòstum de Kotasawa que li feia especial il·lusió. No? És el fruit d'aquesta trobada entre dos homes molt, molt rellevants. Aquest llibre no brillaria de la manera que brilla si no fos precisament per la potència d'aquests dos personatges. No? Estem parlant del japonès que més culturalment ha aportat a Catalunya, sens dubte, i del polític més rellevant que ha marcat més l'agenda d'aquest país en els darrers 40 anys. Per tant, diríem que la trobada d'aquests dos personatges fa que el llibre brilli d'aquesta manera. I és un llibre rodó, perquè ho és, perquè té dos nivells de lectura. No? Per un costat està tota la part emotiva del retrobament de dos amics que saben que és l'última vegada que es veuen, i per altra banda, l'altre nivell de lectura és la rabiosa actualitat, perquè estan parlant de moltíssims temes. No? Parlen del Japó i des del Japó deriven cap a moltes altres coses, com és els recursos energètics, la geoestratègia mundial, parlen de la talla humana que ha de tenir un polític, del sentit de l'honor contrastat entre el Japó i Catalunya, parlen de Catalunya i després van fins al moll de l'os i parlen de llengua i parlen d'identitat. Després parlen de la Creu de Sant Jordi que l'any 2003 en Kotasawa va rebre de mans del president i parlen també de cuina. Bé, de cuina, el capítol de cuina no arriba a tenir ni mitja pàgina perquè ja es veu que la gastronomia no està en l'ordre de prioritats del president Pujol. És ben curtet aquest capítol. I finalment doncs, hi ha el comiat, un comiat amb llàgrimes i amb abraçades perquè bueno, ells saben que no es tornaran a veure mai més. No? I per tant doncs, també m'agradaria que aquest acte, aquesta presentació, doncs, sigui un petit homenatge a aquest amic comú de tots nosaltres que va ser en Kotasawa.
Bé, com a cloenda, m'agradaria dir que després d'aquesta estona que hem compartit tots, avui sí que ha estat un gran dia. I ho ha estat perquè no sempre és fàcil ni sempre es pot. No hi som tots, però sí que hi som. I tot i tot, i tot i les dificultats, ens hem retrobat perquè aquests dos grans homes, un que ens acompanya i l'altre que crec que també ho fa, ens han deixat un llegat en forma de llibre. Penso que tot forma part de la història i nosaltres avui, compartint aquest homenatge amb en Co, també estem formant part de la història d'aquestes petites històries de cada dia i d'alguns homes que fan i creen grans històries. Penso que avui sí que ha estat un gran dia. Gràcies per acompanyar-nos. Gràcies.